Desvetllat el primer enigma de la Vil·la Maria. És com una mena de cançó. Vull ser vostra, vull ser vostra, vull ser vostra ara mateix o d'aquí a poc. I abans d'anar i venir ens podrem tots i totes ajuntar i cantar i ballar la llibertat. L'enigma número 1. Però és que ara, darrere de l'enigma número 2, que és com 3 de 3 més una de cada 3. Un enigma. I el tercer, aquest és xulíssim. La visió dels resultats obtinguts. Angeletes, el Pentàgon, mediadors, banc, jutges, advocats, tothom guanya. Almenys saber més, saber coses que no sabien. Aquest és un gran guany. Doncs vinga. Vull ser vostre, firmat la Vil·la Maria.